Aquesta és una campanya que creiem que té un inici però pròpiament no té, no té un final perquè és una campanya contínua i permanent de sensibilització, de denúncia i de mobilització al voltant evidentment de la crisi econòmica i l'impacte en els salaris. Els salaris, jo crec que ara ja, encara que, que alguns ho neguin o algunes dades s'amaguin, ja és evident que els han rebut per terra, mar i aire, que si no han estat retallats directament, han estat retallats indirectament per la pèrdua de poder adquisitiu, que també la pujada de preus doncs, també té un impacte directe o indirecte en els salaris i que, evidentment, les reformes legislatives, laborals i d'altres que s'han fet de retallades també estan tenint un impacte sobre els salaris. Per tant, iniciem aquesta campanya que es diu rescatem els salaris mínim mil. Podem afirmar amb tota rotunditat que hem perdut des de l'inici de la crisi un 10% en pèrdua de poder adquisitiu, en la no aplicació en la majoria dels casos per salaris congelats, dir que ara que estigui en negatiu tampoc és bo, perquè vol dir que si està en negatiu i pot tornar a haver un impacte d'un altre intent de retallar salaris, perquè està en recessió vol dir que pot tornar a caure l'economia. També afirmem que els, que els que van ser els primers, que després afectar a tothom, però els treballadors i treballadores de la funció pública, entre les retallades de les pagues extres i la pèrdua de poder adquisitiu, porten una retallada acumulada de salari del 25%, que amb la reforma laboral, i amb un informe que vam fer públic l'any passat l'UGT analitzant sentències per despenjaments, afirmem que la retallada de salaris ha estat entre el 5 i el 35%, amb una mitjana d'un 12%. Tenim que l'increment dels convenis col·lectius hem passat a l'inici de la crisi del 3,86 al 0,76 en guany. Per tant, que en aquells casos en què hi ha conveni col·lectiu, hi ha hagut una pèrdua també d'un 3% en increments salarials. El salari temporal s'ha retallat en 1.000 euros, quan és un salari mig de 15.900 euros, per tant, pràcticament una mensualitat han perdut els salaris temporals durant la crisi econòmica. La diferència entre el salari indefinit i el salari temporal és de 10.000 euros. Un treballador indefinit de mitjana cobra 25.900 euros i un temporal 15.900. Aquí podem trobar algun indicador de les casualitats de que s'incrementi la contractació temporal. I si ens comparem amb en Europa, estem a la cua d'Europa. Tenim un salari mínim interprofessional de 645 euros i un salari mig de 24.400, que serien uns 1.700 anuals. L'escletxa salarial envers els joves menors de 25 anys des de l'any 2008 va suposar un decriment, un augment del 10%. I és que un treballador de 40 a 44 anys l'any 2012 va cobrar 17.000 euros bruts anuals, més que un jove menor de 20 anys i 13.000 euros bruts anuals, més que un treballador de 20 a 24 anys. Davant les dades presentades i tot tenint en compte l'evolució que hem tingut en els darrers anys, podem afirmar que un jove inserit laboralment al nostre país està treballant i està intentant sobreviure amb menys de 1.000 euros al mes. Si a més tenim en compte que el col·lectiu jove a dia d'avui, més de 9 de cada 10 joves estan treballant amb contracte temporal. Si a més tenim en compte que més de 2 de cada 5 joves a dia d'avui estan treballant com a molt a un mes vista, per dies o setmanes. Si tenim en compte que més de 5 de cada 10 joves estan treballant amb contracte parcial. Si tenim en compte que la taxa d'emancipació al nostre país el 2014 va representar només el 25,4%, podem arribar a entendre per què en els darrers 5 5 anys hi ha hagut una fugida massiva. s'ha duplicat la fugida massiva dels joves a l'estranger per intentar desenvolupar el seu projecte de vida. Amb aquesta radiografia o bombardeig de, de dades, el que situem és que som dels estats d'Europa amb els salaris més baixos i que per tant clar, recuperar els salaris i que l'impacte de la crisi i de les reformes ha atacat directament, al conjunt de treballadors i treballadores en els seus salaris. I, evidentment, amb els valors afegits d'aquell que ha perdut la feina, quan la torna a trobar, té un salari molt més baix del que tenia en ser contractat. Per tant, la importància de que la prioritat sindical en els propers mesos, al voltant de campanyes, assemblees territorials, sectorials, aquesta campanya tindrà la seva part sectorial, tant de sectors d'activitats com de col·lectius, afectats, joves, dones, col·lectius amb doncs, baixa qualificació, per tant, anirem sectoritzant, però sobretot el que volem és que hi hagi una sensibilització, una denúncia i que, evidentment, puguem produir els canvis necessaris, tant en la negociació col·lectiva com en la legislació, per augmentar aquesta situació dels salaris, que seran els salaris, veritablement, el que ens faran sortir d'aquesta crisi econòmica. És una campanya que endegarem amb una assemblea de delegats el 16 d'octubre a les cotxeres de Sants, que volem que arribi als centres de treball, però que no ens conformarem amb això i que ens agradaria que pogués arribar al conjunt de la societat. Som plenament conscients que de, perquè això tingui èxit eh, eh, és necessari implicar eh, associacions de joves, associacions de veïns, eh, el conjunt de les organitzacions eh, sindicals i el conjunt de la eh, societat perquè serà l'única manera que tinguem de poder crear el clima eh, objetivament que ens permeti que realment el govern, estem convençuts que no aquest, però en tot cas eh, el govern eh, es vegi amb l'obligació d'atendre una demanda social d'una immensa majoria de la societat.